Gràcies, senyora vicepresidenta, senyor conseller, senyores i senyors diputats. El Grup Popular, quan va presentar la interpel·lació, va posar de manifest que a Europa ha canviat molt les polítiques industrials degut a tota aquesta guerra comercial, degut també a la geopolítica, la dependència energètica, totes les tensions de la competència tecnològica amb Xina i amb Estats Units i que, per tant, ha assumit un repte d'autonomia estratègica, de seguretat econòmica i de prosperitat sostenible. Per tant, nosaltres des de Catalunya el que hem de fer és generar el marc i les condicions adequades per poder competir en aquest entorn, atreure una indústria de més qualitat, facilitar la transició industrial, aplicar innovació i atreure també inversió productiva. El Grup Popular considera que Catalunya està preparada per a competir amb aquest nou escenari. Està preparada perquè té una indústria tradicional molt potent, és cert que també té una indústria tecnològica que està avançant, però falta un marc fiscal, un marc normatiu i un marc energètic que faciliti que tingui tots els elements de competitivitat que es necessita, especialment el marc regulador, fiscal i administratiu competitiu. Per tant, s'ha d'alinear amb aquestes polítiques perquè siguin l'eix vertebrador del nostre model econòmic, poder arribar al 20% de PIB industrial, però no només créixer, sinó créixer també en productivitat. I, per tant, aquestes condicions requereixen un marc adequat. Nosaltres li demanem al govern que impulsi una nova política integral d'indústria alineada amb totes les línies europees que faciliti el creixement de l'empresa, la productivitat i la confiança. Es va aprovar el Pacte per la Indústria, l'altre dia el conseller va estar en la comissió, ens va exposar i ens va explicar el pacte, però nosaltres aquí el que li demanem és que l'apliqui, que estableixi el calendari, les dotacions pressupostàries adequades perquè es pugui executar i el marc adequat perquè el pacte es pugui executar. Nosaltres ja no hem incorporat les qüestions que incorpora el pacte perquè la nostra moció té un caràcter més estructural, perquè sense aquestes reformes estructurals el pacte pot perillar i no s'ha d'aplicar amb la intensitat que caldria fer-ho. I això demostra que requerim una visió integral de la indústria per fer aquest marc més competitiu i que la indústria tingui les necessitats que es necessita. I, per tant, des d'aquesta visió, el primer paquet de mesures és un marc potent d'incentius fiscals i de rebaixes fiscals. En quina direcció? Instruments fiscals que incentivin la reinversió, la digitalització i la innovació, que es redueixi la càrrega impositiva sobre el sòl industrial i totes les operacions productives, incentius per garantir la continuïtat de l'empresa familiar, que és una de les grans fortaleses del nostre teixit productiu, i d'aquí demanem un paquet de mesures en transmissions per reduir, com deia, el sòl, temes també de bonificacions vinculades a la reindustrialització, actes jurídics documentats, incentius en operacions de reestructuració, una sèrie de mesures també per la successió de les empreses, i totes aquestes mesures estan en la moció, no em puc extendre a exposar-les, però sí també incentivar tota la implantació de tecnologia a la indústria perquè pugui passar el coneixement al producte. I això requereix també mesures de caràcter fiscal. Una nova governança, senyor conseller. Nosaltres, les polítiques industrials han de ser transversals. Vostè està en el Departament d'Empresa, però tot l'ecosistema és indústria, energia, formació professional, innovació, internacionalització de Catalunya i de l'Estat. I, per tant, nosaltres el que li demanem és que actuï al màxim en Catalunya i impulsi aquestes polítiques de l'Estat. Una energia competitiva, transició tecnològicament neutra, però hem de garantir uns preus estables i seguretat en el subministrament, manteniment de les nuclears, hem d'avançar cap a les renovables, estem molt baixos, hem de remoure obstacles i arribar a un pacte amb el món local, però sobretot mantenir les nuclears perquè produeixen una energia neta que requereix la indústria. Per tant, nosaltres també li demanem aquest compromís. I després una aposta per tota la indústria química i un paquet de mesures perquè el potencial de la indústria química té dificultats en matèries primeres, té dificultat en subministrament energètic, té dificultat per aplicar la descarbonització i els residus. I, per tant, totes aquestes qüestions se les proposem en aquesta moció que, junt amb reduir burocràcia, normativa, reduir normativa, fer un inventari de tota la normativa,
eliminar l'obsoleta, la contradictòria, la que genera inseguretat jurídica i després agilitzar tots els processos extenent la responsabilitat, la comunicació responsable i també, sobretot, un tema que ja acabo, senyora vicepresidenta, tràmits alternatius, que no tinguin que ser consecutius per alleugerar totes aquestes tramitacions. Moltes gràcies.